Benvinguts a un nou vídeo en aquest canal, el racó d'en Quico. Com esteu? Quant de temps, Feia molt de temps que no ens vèiem, crec que per alguns 2 setmanes o una mica menys por ahí, però això ja és molt de temps, no us he abandonat, vale? A l'Instagram tampoc vaig penjar una puta merda, quasi. El cas és que he estat molt liat i són moltes coses, igualment no tens excuses. I bueno, alguns ho sabreu, alguns altres no. Ahir vaig penjar un vídeo i aquest vídeo, pues, ara mateix està privat i segurament l'acabaré borrant perquè es van riure de mi. Hello darkness, my old friend. Us explico, per la gent que hagi vist el vídeo, doncs ja sabeu de què va. Consistia en un vídeo on jo llegia un article que vaig veure amb una ressaca que flipes del Mariano Rajoy i deia unes coses impressionants i vaig dir, joder, me cago en la puta de fer un vídeo. Què passa? Pues que aquest article és fals perquè em va comentar, ara us deixo per aquí el comentari, aquest comentari també és del plan, Quico, que primo que ets. Doncs em va comentar bàsicament que la web aquesta era per riure's de la penya, que era una web falsa i que s'havien rigut de mi en tota la cara i jo m'ho he tragat empatat. Un cop ja tenia el vídeo penjat i tot, vaig entrar un altre cop a la web aquesta i ja vaig veure uns articles que digues, què cony? I vaig pensar, vale, aquesta web segurament és falsa, però no sé. Vaig sudar i després, òbviament, pues sí que era falsa. I per això he borrat aquest vídeo. La veritat és que em fot molt, no? Perquè va ser un vídeo que jo vaig gravar-lo, me'l vaig currar, no sé què, vaig estar 2 dies sense editar-lo, i després el penjo i l'he de borrar, si ha sigut un error meu, òbviament, i no vull que estigui al canal, però tot això que ha passat, i també que no he penjat gaires vídeos també, perquè no estava gaire motivat i tal, m'ha fet reflexionar i en general del meu contingut i tot, i he arribat a una conclusió que vull fer un canvi en aquest canal, vale? Vull que els vídeos siguin més dinàmics, més curts i que hi hagi més vídeos, vale? Potser si algun dia faig un vlog i s'allarga, bueno, no passa res, algun reto, però intentar fer vídeos curts de moltes coses no em preocupa el tema de les idees, perquè jo us dic jo que idees no em falta, tinc una llibreta amb 2 pàgines plenes d'idees, al mòbil tinc unes quantes també, molts tipus de vídeos, o sigui que això no estic gens preocupat. I bueno, això, jo ara mateix tinc moltes ganes, m'ho vull passar bé, vull tenir ganes de fer-los, perquè és que si faig un vídeo sense ganes, si em sento pressionat a penjar un vídeo, editar-lo, no em mola, perquè jo tinc aquest canal perquè m'agrada, per tant vull fer coses que m'agraden i per això també vull fer els vídeos curts, per no haver editat tant i tot això, no? Perquè són moltes hores d'editar, moltes. Bueno, sense enrotllar-nos més, haureu notat que al principi del vídeo us he dit quiques. Doncs us preguntareu per què, no? Els quicos d'aquest canal s'han mort o què? Subscriviu-vos si sou homes? No, nois, no us subscriviu. Però vosaltres sou els meus seguidors, els quals sou homes i dones. Abans hi havia quicos i quiques. Però penso, en general a mi em segueixen persones, no? No hi ha ningú gat subscrit al meu canal, potser sí, però crec que no. Per tant, les persones és femení, són les, per tant, sou les quiques i us abarca a tots, nois, noies. I, bueno, última coseta abans de despedir aquest vídeo. En el vídeo que he borrat, que vaig penjar, a part de l'article de Mariano Rajoy, també vaig donar la meva opinió sobre la independència a Catalunya i si sóc independentista o no, etc. Si esteu interessats i voleu que dediqui un vídeo a parlar sobre això i crear un debat entre vosaltres i jo, digueu-m'ho a la caixa de comentaris d'aquest vídeo, doneu-li un bon like i comenteu-me si us sembla bé tot el que us he dit, si voleu aquest vídeo d'independència o no, etc. I sense més dilatacions, es diu així. Tengo miedo. I sense enrotllar-nos més, que m'enrotllo més que un rotllo. Adeu. Un beso. Un beso. Un beso. I've been trying to do it right. I've been living a lonely life. I've been sleeping here instead. I've been sleeping in my bed. Sleeping in my bed.